fer un municipi més segur i arreglar els espais més descuidats. Aquesta és la finalitat de la primera marxa exploratòria, un esdeveniment celebrat el dimarts 3 que va agrupar un seguit de dones per recórrer diversos espais del municipi. La iniciativa va néixer des del Servei d'Informació i Atenció a les Dones del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre. Això neix una mica lligat a un protocol de violències sexuals en entorns d'oci que es va engegar des de l'àrea de joventut ja fa uns 4-5 anys. I dins d'aquest protocol, una de les accions era, a banda d'analitzar tots aquests espais on sovint sortim de festa o més transitats en horari més nocturn, poder començar a donar-li una perspectiva de gènere als nostres municipis, analitzar tots els espais que tenim, detectar primer a nivell de seguretat, però també tots aquests usos que en fan les dones, si les dones sobretot se senten seus els espais, en una primera fase, tot i que se contempla en posteriors fases incorporar també aquesta visió masculina o bueno, incloure a la ciutadania en general. Des del Consistori han valorat positivament la iniciativa. Molt bé, la veritat que hem passat per espais que, bueno, que habitualment hi passes i no havies detectat certes dificultats i bueno, en aquesta marxa hem vist que sí, que hi ha molts puestos que s'han de modificar, que s'han de fer més accessibles, s'han de generar més espais en il·luminació. Per la realització de l'estudi s'ha comptat amb la participació de la ciutadania, de les institucions, de tècnics i d'un arquitecte. Tenim unes primeres converses, veiem que podem col·laborar i fer una proposta dinàmica que des de les dones ens puguin aportar quines són les necessitats quotidianes que tenen en l'espai públic i a partir d'aquí doncs, bueno, surten unes marxes a cada un dels pobles de la comarca. La marxa exploratòria, abans de dur-se a terme a Ascó, es va fer a Riba-roja i a Flix. Per aquest motiu ja es poden treure algunes conclusions. Potser el que més s'ha repetit és que sobretot falta il·luminació en zones concretes i que al centre històric ens trobem bastantes parts insegures a causa de l'abandonament de cases. I aquest tret genera doncs, que la gent no se senti segura. Un cop extret els resultats, s'iniciaran les millores pertinents, tot amb l'objectiu de fer un municipi millor i més segur.